Parlem del canvi climàtic, així a la 52a edició de la Fira del Llibre de València, i ho fem amb Andreu Escrivà, que ens presenta Encara no és tard, claus per entendre i aturar el canvi climàtic, publicat des de la col·lecció Sense Fronteres, i és una coedició del Servei de Publicacions de la Universitat de València, Edicions Bromera. Andreu, benvingut. Moltes gràcies. És Premi Europeu de Divulgació Científica Estudi General. Sí. Enhorabona. Moltes gràcies. És que estic molt content. Primera qüestió. El llibre se l'has enviat a Trump, a Donald Trump? Encara no, però sí que és de veres que des de Bromera han ficat una publicitat que és el llibre que Trump no et deixaria llegir mai. No l'he enviat, però jo crec que allí té prou gent que ha escrit també prou llibres i li estan fent arribar missatges. Altra cosa és que ell els escolte o no. Per què s'empenyen en negar el canvi climàtic? Perquè és un negoci. Ara directament és un negoci. Fa uns anys sí que és de veres que les dades eren una mica, bueno, de vegades fins i tot contradictòries o no teníem tantes dades com ara, però avui en dia l'únic motiu és que quan més retrasem l'acció contra el canvi climàtic, més diners guanyen aquells que tenen interessos en combustibles fòssils, en carbó, en petroli, en gas, i en definitiva això és el motiu per el qual hi ha gent que diem ho nega activament. Després hi ha la gent que pensa que existeix el canvi climàtic però no acaba de prendre accions, i en el llibre de fet tracta de parlar des d'una perspectiva, diríem, no només del canvi climàtic, sinó de sociologia, d'economia, de psicologia, de per què estem tardant tant en prendre les accions necessàries, no?, per a afrontar aquest repte. Però encara no és tard, com dius. No, encara no és tard. Encara no és tard. No és un eslògan, és de veres, encara no és tard. Compte'm què trobem en l'interior d'aquest llibre, en aquest assaig premiat de l'Estudi General. Pues trobem, en primer lloc, una explicació del que és el canvi climàtic. És a dir, jo crec que les coses s'han d'explicar bé, s'han d'entendre què són, i n'hi ha una primera part d'explicació. Diem, val, tenim un canvi climàtic. Després, n'hi ha una altra que diu, bueno, ja n'hi ha hagut altres canvis climàtics en aquest planeta, per què este és distint? Sí, però van passar... Van passar fa molt de temps, nosaltres... No, però n'hi ha molta gent, per exemple, Paco Maruenda ho va dir fa un temps, han habido otros cambios climáticos. Sí, però... I dius, sí, però ni nosaltres estàvem així, ni eren tan ràpids, sobretot, perquè al ser tan ràpid costa molt que s'adapten els ecosistemes i nosaltres mateixos. I després n'hi ha una part que la gent, a mi mateix també me fa molta por, que són els impactes del canvi climàtic, que és a dir, què passarà si no fem res i tot continua com fins ara? I després hi ha una gran pregunta, que jo crec que és la pregunta que falta en molts llibres de canvi climàtic i que a mi m'ha costat ficar per escrit, però crec que ha sigut molt interessant, que és per què hem tardat tant. És a dir, si tot el que he contat sobre el canvi climàtic és un fet conegut, se sap, no és un secret d'estat, i n'hi ha solucions, diríem, a l'abast de la mà, per què estem tardant tant en aconseguir implementar aquestes solucions. No? I les respostes són múltiples i jo crec que és molt interessant, i fins i tot per a mi, a l'hora d'escriure el llibre, no les sabia. No? I l'última part és la part també més bonica, més esperançadora, més optimista, que és la part de les solucions al canvi climàtic, que van molt més enllà de reciclar en casa o de canviar una bombeta, i són canvis que podem fer a escala individual, però també i sobretot a escala col·lectiva. Sí, perquè moltes qüestions, moltes vegades, quan s'ha parlat dins de lo que és les solucions mediambientals, sempre hem pensat en qüestions o en un ecologisme molt domèstic, molt de casa, i poques vegades, perquè tu al principi de la conversa has dit, no, en els Estats Units és un negoci negar el canvi climàtic per el tema dels combustibles fòssils, però les solucions mediambientals per aturar el canvi climàtic també és un negoci. També, doncs, sí, de fet, també són un negoci i també estan començant a ser un negoci. N'hi ha molta gent que em pregunta per què soc optimista, per què el llibre és optimista, és verd, el títol és optimista i jo el comunico de forma optimista, però això tu t'ho creus de veres? Jo dic sí. I un dels motius, per exemple, lluitar contra el canvi climàtic també és un negoci, encara que no siga el millor motiu del món, no? Però les renovables en els Estats Units són un negoci espectacular. Trump contra això no pot fer res, pot fer molt poc, vaja, pot ficar una legislació, un poquet tal, però al final s'acaba rendint a una evidència, i és que ficar panels solars ja és més barat en molts llocs que cremar carbó. Per què se neguen al nostre país?
Després de tindre... Això li hem de preguntar al senyor Rajoy i companyia. Jo crec que per una visió molt pobra, molt estratègica, de millor que no anem a canviar res, hi ha una sèrie de grans empreses que tenen evidentment molts interessos, i està el tema de les portes giratòries, i això requereix canvis transformacionals, requereix anar canviant, no? Encara que és tan senzill, jo per exemple ara m'he fet de Som Energia, i no és una campanya de publicitat, senzillament és tan fàcil com comparar i veure que n'hi ha empreses que tenen alternatives, no? I a partir d'ahir és que tots prenguem consciència i que exigim molt més que accions cosmètiques a aquestes grans empreses, perquè abans que consumidors, que és el que se'ns ha venut, no? Consumidor responsable, som ciutadans, i un ciutadà té moltíssim més de poder que un consumidor. Per una banda està tot el tema relacionat amb el canvi climàtic, amb aquest ús d'aquests combustibles que estàvem dient abans, però també tenim una realitat, i és que hi ha una qüestió molt dramàtica, es diu pobresa energètica. Sí, és una... Jo crec que és una... Bueno, tinc de fet certa polèmica interna a utilitzar o no el tema de pobresa energètica, pobresa hídrica. Pensa que hem de parlar de pobresa, però també pensa que hem de parlar de pobresa associada a no poder accedir a determinats recursos. I la qüestió és que lluitar contra el canvi climàtic és lluitar per un món millor. O sigui, no dependre del petroli, del carbó, no és un problema, és un guany, perquè implicarà que, per exemple, les energies renovables se poden descentralitzar molt més, els panells solars o els aerogeneradors, no cal que siguin grans centrals. Podem anar ficant-les de forma molt més aïllada i podem fins i tot democratitzar d'alguna forma l'ús d'energia. I crec que això és molt important i es pot lligar molt bé en tota la qüestió de pobresa energètica. Però és un negoci. Continua sent un negoci, sempre serà un negoci. Però podem fer que sigui un negoci molt més ètic. Sempre n'hi haurà banca, sempre n'hi haurà empreses energètiques. Però hi haurà banca ètica. Hi haurà banca ètica. O haurem d'entendre que fins i tot la banca ètica d'avui siga pitjor que la banca ètica de demà. Preguntes i respostes al voltant del canvi climàtic que trobem en Encara no és tard. Claus per entendre i aturar el canvi climàtic. D'Andreu Escrivà, Premi Europeu de Divulgació Científica, Estudi General, publicat per Bromera i Publicacions de la Universitat de València. A més, en un pròleg, un tant especial d'Eugeni Alemany. Sí, la veritat és que m'ha fet moltíssima il·lusió que Eugeni acceptara, perquè bueno, és una persona molt ocupada i moltes coses, i vaig dir, escolta, tu també hi aniríem fàcil. I molta gent m'ha preguntat, no? Aquesta mescla un poc estranya, d'on ve? I ve d'una de les coses que parla en el llibre, hem d'obrir-nos. Els científics hem estat molt de temps tancats en laboratoris, tancats en les nostres publicacions, els nostres congressos. Hem d'aprendre com comunicar l'art, com comunicar l'humor, com comunicar el periodisme. No només podem pensar que ficant unes dades en unes gràfiques, en una revista, la gent ja s'adonarà per satisfeta. Hem d'arribar molt més enllà. I Eugeni això ho fa molt bé, és que és un pròleg molt, molt interessant que jo recomano a la gent que el fulleix, encara que no es compri el llibre, que el fulleix. I aturar el canvi climàtic és cosa de tots. És cosa de tots, sí. Fins i tot del senyor Trump. Fins i tot del senyor Trump, i a més tota pedra fa paret. O sigui que... Encara no és tard, Andreu Escrivà, ha estat un plaer parlar amb tu. Igualment, moltes gràcies.